Jaume Camprubí, gourmet. Diuen que del porc se n'aprofita tot. I la matança del porc va ser un esdeveniment familiar fins fa no pas gaires anys. En una d'elles, a casa dels avis, quan jo era un bailet, em van fer anar a buscar una adreça a botifarres a l'altra punta del poble, a casa dels altres avis. De debò? I per què? Doncs perquè les botifarres sortien totes tortes. Així enredaven els bons jans de ciutat. I en aquest cas, ho era jo. Ha, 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 ha. Quins temps aquells! Avui farem garró de porc al forn. Trobareu els ingredients i la recepta escrita al desplegable de la pàgina de YouTube que us indico al final d'aquest vídeo. El primer que hem de fer és reunir tots els ingredients. I comencem blanquejant els garrons. Els posem en una olla amb aigua freda. Salem l'aigua i posem 2 fulles de llorer. I els tindrem 10 minuts bullint. Volem que quedin nets de sang i d'impureses. I per això, amb una escumadora, les anirem retirant. El blanqueig s'acostuma a fer amb la carn de porc. Ja els podem retirar i colar, i quan s'atemperin, els eixuguem. En una cassola grandeta hi posem un bon raig d'oli. I eixuguem els garrons. Un cop eixuts, els salem i pebrem. Per totes les bandes. I els posem en una cassola per enfornar amb un raig d'oli. I el marcarem per totes les bandes. Al començament no vèiem els ossos, però entre que els hem blanquejat i ara que els marquem, fixeu-vos, ja treuen el nas. Mentre van fent els garrons, hi posem la ceba trinxada. I la cabeça d'alls. Deixem la part de les arrels perquè no es desfaci. Hi posem un rajolí més d'oli i sal. Sacsegem la cassola perquè tot es barregi ben bé.
Hi posem les 2 fulles de llorer del que hem colat abans. I 2 de noves. I una branca de canyella partida en 2. Unes granes de pebre negre. I a mi m'hi agraden també les de ginebró. I tornem a sacsejar la cassola. Un cop la ceba comença a estar tova, hi posem el tomàquet. I pebre vermell fumat. En tots els plats complexes, jo hi poso un pessic de pols de curri, que ens aportarà nous matisos. El tomàquet ha canviat de color. Hi afegim el vi ranci. I per què no? Una mica de brandi, també. I posem unes pastanagues. I com el vi ja s'ha reduït i s'ha begut l'alcohol, hi posem el caldo. Ja podem enfornar a 160 graus 2 hores i mitja. Però primer hi posarem la farigola i el romaní. Ho podíem haver fet abans, però ens hem oblidat. Ara sí. Fa una hora que li tenim i el tombarem. Ens serà més fàcil fer-ho damunt del taulell. Quina olor que fa! Els tombem de nou. I els ruixem amb el seu propi suc. I tornem la cassola al forn. Ara traurem la cassola del forn. Quina olor que fa! I posem unes patatones. Unes mitges cebes, millor si fossin molt petites. I unes pastanagues baby. Salem. Oliem. I pebrem. I ho tornem a enfornar. Per 30 minuts a 180 graus i destapat. Als 15 minuts retirem la cassola. I posem suc de la cassola per sobre de la carn i les verdures.
I com hi ha molt poc líquid, hi afegim una mica d'aigua calenta. Sacsegem la cassola i ho retornem al forn a 200 graus. Avui hem fet garró de porc al forn. Tan tendre que se us desfarà la boca. I res més a dir que molt bon profit!